En el ple també s'ha aprovat per unanimitat l'aprovació de l'ordenança que regula els usos d'aigua en situació de sequera. El seu objectiu és fomentar l'estalvi en el consum d'aigua i regular els usos de l'aigua en el municipi en períodes precisament de sequera. Entre d'altres mesures, l'ordenança preveu diferents aspectes, com per exemple que els usuaris que tinguin un consum excessiu s'hagin d'instal·lar comptadors en telemetria per identificar els patrons de consum. Molts dels punts del text se centren en l'usuari precisament que té un excés del consum d'aigua i que es passa del cabal permès. Permetre'ns o donar-nos les eines als ajuntaments per poder regular la situació de sequera, les situacions d'excepcionalitat i d'emergència en cas de sequera. I el que pretenem amb aquesta ordenança, i que és supernecessària, i sobretot que tots els grups formin part, és que la situació no empitjori, i si és el mal ús que s'ha fet d'aquest bé, no? de l'aigua, i doncs ara toca regular-ho degudament, i crec que és important que tothom tingui veu, i és una cosa que s'està fent amb aquesta ordenança d'aquesta comissió.